sembla fantàstic. M'encantaria tenir-ne un, no el trobo? I per una altra cosa sí, però això ho trobo molt Pere. No siguis exagerada. No n'hi ha per tant, tampoc, Jo crec que sí. Perdoneu, noies. Teniu poc? Hola. Hola. Tens un cotxe molt guai, És l'últim model amb turboinjecció. 3.000 centímetres cúbics, 8 cilindres en línia. I tens casé? TT, radiocasset d'importació de mig quilo. 500 watts per canal, so quadrifònic, equalitzador. Però segur que no tens tele. I en color. En tinc instal·lada una de japonesa de 1000 línies. Escolta, ens deixes pujar? Sisplau. Ei, què feu? Deixeu-me entrar. Deixeu-me entrar. Què mireu? La guerra dels sexes. I això què és? Una sèrie de TV3. Està bé? És apassionant. Bon dia, deixeu-me entrar, la vull veure. Calla, que no es pot escoltar. Doncs demà no me la perdo. Hola, bona nit. Joan Carles Monteagudo, exdirigent de Terra Lliure, i Juan Félix Erezuma són els dos membres del comando d'ETA que intentaven muntar una nova infraestructura a Barcelona per cometre atemptats. Amb aquesta informació comença el Telenotícies Nit. Un dels responsables de reorganitzar el comando Barcelona d'ETA és Joan Carles Monteagudo, exmilitant expulsat de Terra Lliure. Ha agraït dura polèmica dialèctica entre Felipe González i Nicolás Redondo a causa de la convocatòria de vaga general del 14 de desembre. Espanya guanya per 2-0 Irlanda en el primer partit classificatori de la Copa d'Europa de futbol de 1990. La policia ja ha pogut identificar els dos membres d'ETA que han aconseguit fugir dels dos pisos francs que tenien a Barcelona. Els terroristes són Joan Carles Monteagudo, exdirigent de Terra Lliure, i Juan Félix Erezuma Uriarte. Els dos membres del comando eren a Barcelona per muntar una nova infraestructura per cometre nous atemptats. Fins ara la policia ha localitzat dos pisos francs d'ETA, l'un al barri de la Sagrera i l'altre al carrer del Carme, que han assaltat el Geo. Aquests són Joan Carles Monteagudo Pobo i Juan Félix Erezuma Uriarte, els dos membres del comando d'ETA que van fugir de la policia dimarts al matí després d'un tiroteig a Barcelona. La policia els ha identificat després que els han reconegut els veïns dels pisos que ocupaven a Barcelona. Aquesta segona foto de Joan Carles Monteagudo amb ulleres correspon més, segons a la policia, a l'aspecte que té actualment. Monteagudo, que havia format part de Terra Lliure, va deixar aquesta organització per divergències amb la direcció i el 1985 s'integra a ETA, on, segons la policia, prepara la infraestructura del comando Barcelona. Avui també s'ha donat a conèixer el segon pis que tenia l'organització ETA Barcelona, situat al número 68 del carrer del Carme. Aquest pis, llogat com el del carrer de la Sagrera de Barcelona per Joan Carles Monteagudo, havia servit de domicili al comando fins fa uns dies. El pis va llogat a nom de Mariano PL, el nom que ha fet servir Monteagudo des que va tornar a Barcelona i que correspon a la identitat real d'un ciutadà. Segons ha pogut saber TV3, la detenció de Monteagudo i Erezuma no va ser possible perquè la policia esperava que anessin al pis del carrer del Carme, on van entrar al Geo dilluns i on s'havia preparat un fort dispositiu per esperar-los. Que estábamos en casa y de pronto oímos un golpe, pero un sonido, era una bomba que pusieron en la puerta de enfrente para abrirla, ¿no? Y inmediatamente fue la cosa de segundos, entraron los geos por la ventana de mi casa, por el otro piso también, cercaron los dos pisos y bueno, con la metralleta nos pusieron con las manos en alto contra la pared y estuvimos así pues hasta que se aclaró que nosotras no éramos.
Al pis del carrer de la Sagrera només hi havia dimarts a la matinada quan els terroristes hi van anar 4 policies. En el tiroteig els presumptes etarres van llançar una granada que no va arribar a explotar i la policia no va poder evitar que fugissin. La policia considerava que pels enfrontaments que havien tingut amb alguns veïns del pis de la Sagrera a causa de l'olor del gas que es desprenia al pis, no hi anirien durant una temporada. D'altra banda, la policia intenta saber amb la documentació obtinguda al pis del carrer de la Sagrera si l'objectiu de l'escamot era fer diversos atemptats contra persones o forces de l'ordre o un macroatemptat com el d'Hipercor. La policia creu que Monteagudo i Erezuma poden estar amagats a Barcelona o a la Rodalia i que no es mouran per evitar la vigilància policial. El ministre de l'Interior, José Luis Corcuera, ha dit avui que l'acció que ha fet la policia a Barcelona és important perquè ha desarticulat una part de la infraestructura del comando d'ETA i també perquè ha confiscat un material amb què es podia haver comès un atemptat. Yo creo que lo que se ha conseguido en Barcelona es importante, se ha conseguido, creemos, una parte de la infraestructura de ese comando, un material que, como ustedes conocen, podía haber producido muchos atentados y que ha sido recuperado por la policía, concretamente explosivo. Desgraciadamente no ha sido posible la detención de los 2 miembros del comando, pero la policía sigue trabajando para su puesta a disposición del juez. La Direcció Superior de Policia ha demanat aquesta tarda la col·laboració ciutadana per poder localitzar els 2 terroristes fugitius. La policia demana que tothom que pugui aportar dades que condueixin a la detenció dels etarres que ho informi a qualsevol comissaria o a les oficines de la Guàrdia Civil, o bé que telefonin a aquest número de telèfon que ara veuen sobreimprès en les seves pantalles. El número és el 301 44 33 de Barcelona. El president del govern espanyol, Felipe González, ha criticat avui les mobilitzacions que han anunciat els sindicats i els ha acusat de proferir una política de confrontació a una altra de diàleg. Felipe González també ha dit que, a pesar de l'enfrontament, el govern mantindrà la seva política econòmica. Los ciudadanos tienen que tener en cuenta que un gobierno solo cambiará su proyecto de política económica si tiene la seguridad de que el cambio será para mejor, pero nunca gratuitamente, nunca para perder las posibilidades de crecimiento de la economía, de creación de empleo y las posibilidades de superar los desafíos de competitividad que todos tenemos, todos, vivamos en los sistemas que vivamos. Por tanto, ¿qué razón hay para movilizarse? Si lo pueden discutir todo y se niegan a discutirlo todo, ¿cómo pueden explicar que su respuesta sea simplemente una confrontación política no explicada? El secretari general de la UGT, Nicolás Redondo, no ha trigat gaire a respondre a les acusacions del president del govern espanyol. Redondo ha dit que Felipe González ha perdut els papers i l'ha acusat d'haver-se distanciat de la base social que el va votar. No se explica las declaraciones de Felipe González si no es que en cierta medida ha perdido los papeles. Punto. Segundo, que no se explican si es que desde el propio gobierno o Felipe González hay un distanciamiento profundo de la realidad social, de la base social de la cual se sustenta el gobierno y el propio Felipe González. Yo estoy seguro que serían 2 los rasgos que caracterizan a este gobierno. Primero, el de su derechización. Segundo, el de sus incumplimientos. Y en cuanto a la derechización, es claro, es lógico además. Y es el privilegiar a la derecha económica en detrimento de los trabajadores. Lo que tiene que hacer el gobierno es hacer frente a las demandas sociales y no enmascararlas bajo supuestos conspiraciones o contubernios que tenían sentido hace ya 30 o 40 años, pero que ahora no tienen ningún sentido. El Tribunal Constitucional considera que l'obligació que tenen els matrimonis de fer de manera conjunta la declaració de la renda constitueix una discriminació respecte a les parelles que no estan casades, que la poden fer de manera separada. El Tribunal Constitucional, que avui ha fet pública aquesta consideració en una sentència, estudiarà ara si aquesta obligatorietat que tenen els matrimonis vulnera o no la Constitució.
El Parlament estonià s'ha atribuït avui un dret de veto sobre les lleis de la Unió Soviètica i ha rebutjat el projecte de reforma de l'actual Constitució soviètica, dues decisions sense precedents a l'URSS. Les explicacions de l'enviat especial del Kremlin, Viktor Chebrikov, a Estònia, segons les quals aquests projectes no modifiquen les relacions entre les repúbliques i el poder central, no han estat suficients per calmar la protesta nacionalista estoniana. Altres notícies d'internacional d'avui són les crítiques del Departament d'Estat nord-americà a la proclamació de l'estat palestí, les eleccions que hi ha hagut al Pakistan després d'11 anys de dictadura militar i l'entrevista entre Ronald Reagan i Margaret Thatcher. Una atmosfera de calma tensa respira als territoris ocupats per Israel 24 hores després de la proclamació de l'estat palestí, que han reconegut molts països musulmans i del tercer món. L'únic país àrab influent que ha ignorat la iniciativa de l'OAP és Síria. Mentrestant, les autoritats israelianes han començat a aixecar el fort dispositiu de seguretat muntat en prevenció de manifestacions. Al voltant de la meitat dels 48 milions d'electors pakistanesos han acudit a les urnes avui en els primers comicis legislatius en aquest país en els últims 11 anys de dictadura militar. El Partit Popular Pakistanès de Benazir Bhutto, de tendència socialdemòcrata, i l'Aliança Democràtica Islàmica del líder Nawaz Sharif, que representa el continuisme governamental, es disputen la victòria. Fins demà a la tarda, la Comissió Federal Electoral no començarà a facilitar dades significatives sobre el resultat dels comicis. El president nord-americà Ronald Reagan ha rebut avui a la Casa Blanca per última vegada la primera ministra britànica Margaret Thatcher. Thatcher ha estat acollida amb honors militars per Reagan i el president electe Bush als jardins de la presidència, on s'han tirat 19 canonades en honor seu. La primera ministra britànica aprofitarà aquest viatge per entrevistar-se amb George Bush per parlar de diversos temes de política internacional. Els tres components del grup musical Duran Duran han actuat aquesta nit a la sala Estudio 54 de Barcelona. Amb l'actuació d'avui, Duran Duran ha començat una gira mundial per presentar el seu nou disc, caracteritzat per un so una mica més agut de l'habitual. Els Duran Duran han començat aquesta nit a Estudio 54 de Barcelona una nova gira mundial. Els tres supervivents de l'antiga formació, Simon Le Bon, Nick Rhodes i John Taylor, han volgut fer oblidar amb un nou disc, Big Thing, la seva anterior trajectòria de grup per adolescents i ofereixen ara un so una mica més adult. La gira ha tingut un començament una mica accidentat. En principi havien d'actuar al Palau d'Esports de Barcelona, però després es va decidir fer l'actuació a Madrid. Uns dies més tard es va suspendre el concert madrileny i desestimat al Palau d'Esports perquè l'equip tècnic nord-americà no estava a punt. Es van decidir finalment fer-lo a la sala Estudio 54. L'actuació que el trompetista nord-americà Miles Davis havia d'oferir aquesta nit al Palau d'Esports de Barcelona s'ha suspès perquè el músic va tenir ahir una crisi d'angina de pit després d'actuar a Madrid. A partir de demà es retornaran els diners de les entrades a tots els punts de venda, excepte al Palau de la Música. Informació esportiva. No hi haurà final catalana en la Copa del Rei de bàsquet. El Barcelona ha guanyat el CAI per 88-78, però el Joventut ha perdut davant del Real Madrid per 99-74. El Barça i el Madrid jugaran una vegada més la final. Com fa un any, el Barcelona i el Madrid tornaran a jugar a la final de la Copa del Rei. L'equip barcelonista, l'actual campió, ha guanyat el CAI per 10 punts de diferència, 88-78. De tota manera, els jugadors d'Aito no han obtingut el primer avantatge fins al minut 18 i en el descans guanyaven d'un punt, 37-36. A la segona part, els barcelonistes, superiors com a conjunt, han pres la iniciativa des del primer moment i han controlat el partit amb una facilitat relativa. Quan faltaven 5 minuts per al final, Norris ha hagut de sortir de la pista per personals i Aito ha passat a jugar amb dos bases, Solozábal i Costa. Aquesta tàctica li ha donat un bon resultat. Epi, amb 24 punts, ha estat el màxim encistellador del partit. El Ram Joventut no ha tingut cap opció davant del Real Madrid. Ni els germans Jofresa ni Montero no han pogut mai amb Dražen Petrovic, que amb 34 punts, 4 rebots i 2 assistències s'ha convertit en la gran figura del partit. Un partit que ja havia quedat decidit al final de la primera part, amb 19 punts a favor del conjunt madridista, 56-37. En el segon temps, Lolo Sainz ha deixat a la banqueta Romà i Fernando Martín, però a passar d'això, el Madrid ha anat ampliant la diferència davant d'un Ram Joventut que només ha aconseguit un 44% d'efectivitat en Johnson com a màxim encistellador amb 16 punts.
Aquesta nit també s'ha disputat la 5a jornada de la Lliga de Divisió d'Honor d'handbol. El Granollers i l'Atlètic de Madrid continuen imbatuts. Els ballesans han derrotat el Caja Madrid per 28-23. Al Palau Blaugrana, els madrilenys han superat el Barcelona per 3 gols, 19-22. El Futbol Club Barcelona no ha trencat la ratxa de victòries de l'Atlètic de Madrid en la Lliga. Els blanquivermells han guanyat els 5 partits que han jugat i són els líders destacats del seu grup. Aquesta nit, al Palau Blaugrana, que estava gairebé buit, els jugadors madrilenys han accelerat el ritme en els últims minuts del partit i han superat el Barcelona per 3 gols. Els blaugrana han anat al davant en el marcador durant tota la primera meitat. La defensa atlètica donava moltes facilitats als jugadors de la primera línia catalana. Només el blanquivermell Vukovic, molt entonat en atac, ha impedit que el Barcelona disposés d'una renda superior als 3 gols. En el descans, el resultat era de 10-8 favorable als locals. La segona part ha començat com havia acabat la primera. Els blaugrana no tenien gaires problemes per mantenir la diferència, però en el minut 12, 2 gols seguits de Vukovic i Roman han equilibrat el marcador. La defensa atlètica ha fet inexpugnable la porteria de Claudio i en atac els madrilenys han posat en evidència les errades blaugrana. En 5 minuts s'ha passat de l'empat a 15 al 15-19. Els 4 gols de desavantatge han estat impossibles de remuntar per als homes de Valero Rivera, que han perdut per 19-22. La selecció espanyola de futbol ha guanyat aquesta nit la Deire per 2-0 en un partit de classificació per al Mundial d'Itàlia de 1990. Els gols de la selecció de Luis Suárez els han marcat Manolo i Butragueño en la segona part. El debut de Luis Suárez com a entrenador de la selecció espanyola de futbol ha estat positiu. Espanya s'ha imposat a la selecció d'Irlanda per 2-0 en partit corresponent a la fase classificatòria del Mundial d'Itàlia del 1990. En la primera part, les dues seleccions han fet un joc ben pobre. Les ocasions de gol gairebé no han existit i únicament la selecció espanyola ha pogut avançar-se en el marcador en aquesta rematada de Quique que atura Bonner. Irlanda, amb un contraatac poc incisiu, no ha pogut sorprendre la defensa de Subisarreta. Només aquesta centrada de Calvin ha creat un cert perill per la porteria espanyola. En la segona part, la selecció espanyola ha sortit amb més força i amb un sistema molt més ofensiu. Així doncs, en el minut 8, Manolo aprofita el rebuig del porter Bonner i aconsegueix l'1-0. A partir d'aquests moments, els homes de Suárez han jugat amb més fluidesa i en el minut 20 ha arribat el segon gol. Centrada de Quique que Butragueño remata sense que la pilota toqui a terra. Un gol en què Bonner no ha pogut fer res. La selecció espanyola ha pogut aconseguir més gols, com en aquesta rematada de Ramon, que surt alta. En definitiva, 2-0 i debut en triomf de Luis Suárez. Alfred Rodríguez Picó explica a continuació la informació meteorològica. Hola, bona nit. La situació meteorològica avui ha estat gairebé idèntica de la del dia d'ahir. No hi ha mobilitat a les capes baixes atmosfèriques ni les capes altes, per tant això afavoreix l'estancament a superfície i això afavoreix a la vegada la formació de boires, de boirines, de mala visibilitat en conjunt. Aquest és l'únic fenomen que cal destacar, les boires, que tornen a formar-se en aquests moments i que tornaran a estendre's a moltes comarques de l'interior de Catalunya aquesta nit, aquesta matinada, demà al matí i molt probablement demà a la nit també. La situació isobàrica prevista per demà. A la 1 del migdia és aquesta. L'anticicló continua situat a Iugoslàvia, però té tendència a començar a retirar-se cap a les illes britàniques. De moment, però, demà encara estarà situat allà i llança com una mena de falca cap a Portugal, i, per tant, tota la península ibèrica es troba dins del radi d'acció d'aquest anticicló. Una borrasca se situarà a prop d'Escòcia, però ja no avançarà més cap a llevant, sinó que circularà cap al nord. I a partir de demà al vespre es formarà una invasió d'aire fred en aquesta zona que atacarà tota Europa oriental, d'aquí a 2 o 3 dies. Amb aquesta situació isobàrica cal preveure per a les pròximes 24 hores, de moment, molt pocs canvis. Sol a gran part de Catalunya, tret de les zones afectades per boira, que seran nombroses les zones aquestes, i també algunes boirines, sobretot a vora mar. Vents de mar cap a terra molt fluixets, llevant, xalocs o fins i tot calmes. Per tant, aquesta immobilitat de l'aire farà que la mar estigui o plana o com a molt arrissada. Les temperatures gairebé sense canvis, és a dir, una mica fredes de nit, no massa, i agradables al centre del dia, allà on hi hagi boira. Pel que fa al País Valencià i a les Balears, la situació gairebé serà la mateixa. Domini del sol, clar, i algunes boires també a les comarques interiors, tant de Catalunya com també del País Valencià. A les Balears, més sol que no pas núvols, i temperatures a tota la zona esmentada, de moment sense canvis. Vents de llevant o xaloc febles, una mica més fortets a la zona d'Alacant, que podran aixecar Marjol i fins i tot Maragassa. És de preveure que d'aquí a 48 hores comenci una invasió d'aire fred forta a gran part d'Europa, que atacarà fins i tot als Alps amb fortes nevades i a Itàlia. Catalunya estarà, podríem dir, a la llista d'espera de zones afectades per aquesta invasió d'aire fred, però creiem que si l'ataca no ho farà directament. Per tant, segur que baixaran les temperatures, però no d'una forma molt brusca, d'aquí a 2 o 3 dies, més aviat 3 que no pas 2. Alguns dels diaris que d'aquí a unes hores sortiran al carrer ho faran amb aquests titulars.
El País, edició de Barcelona. Els matrimonis podran fer la declaració de la renda per separat i Felipe González mantindrà la política econòmica malgrat la pressió sindical. Diari de Barcelona. Els matrimonis podran presentar la declaració de renda separadament. Guerra oberta, Felipe Redondo i el català Monteagudo encapçala el comando Barcelona d'ETA. Per acabar, Diari de Lleida. La policia de Lleida reclama al governador civil la destitució del comissari en cap i un urbà denuncia el conductor que va estar a punt d'atropellar-lo. El trio, els tres números del sorteig d'avui són el 9, el 3 i el 3. En el primer sorteig de la setmana de la Loto 649, els números de la sort són els següents. El 9, el 17, el 20, el 26, el 33 i el 37. Pel que fa al número complementari del sorteig d'avui, és aquest, el 29. No hi ha hagut encertants de primera categoria. I ara el cupó Prosex, el número d'avui és aquest. El 46.353, el 4, el 6, el 3, el 5 i el 3. Els temes que demà es preveu que seran notícia els recull ara l'agenda. El president de Romania, Nicolae Ceausescu, iniciarà una visita oficial de 2 dies al Berlín Oriental. Ceausescu es reunirà amb el president de la República Democràtica Alemanya, Erich Honecker, per tractar el paper dels respectius països en el Pacte de Varsòvia i la política de la perestroika engegada pel líder soviètic Mikhail Gorbachev. L'actual president d'Aliança Popular, Antonio Hernández Mancha, farà pública la ponència política que presentarà al pròxim congrés del seu partit, que se celebrarà el mes de gener. En el marc del Festival Internacional de Jazz que es fa a Barcelona, els membres del grup Chick Corea Electric Band i del grup Javan actuaran a 2:15 de la nit al Palau Municipal d'Esports. S'inaugurarà la Fira Nivàlia de l'esquí a Catalunya a les 12 del matí al Palau Alfons XIII de la Fira de Barcelona. Diversos consellers de la Generalitat, autoritats esportives i turístiques i responsables de les estacions d'esquí de Catalunya assistiran a l'acte d'obertura. Es jugarà la final de la Copa del Rei de bàsquet a la Corunya. Punt final, a 2:15 de demà tindran més informació en el Telenotícies Migdia. Bona nit. O sigui, hi ha una cartera. Efectivament. Hola, bona nit. Una vegada més tornem a ser amb vostès, encara que a causa dels esdeveniments esportius de la jornada el programa tindrà menys durada. Avui començarem amb l'última prova del Campionat del Món de Fórmula 1, el Gran Premi d'Austràlia que es va celebrar en el circuit d'Adelaida. El Mundial ha acabat com va començar, pràcticament amb doblet de l'equip McLaren, encara que aquesta vegada el guanyador va ser Alain Prost. Vegin com va anar. Camel presenta el Campionat del Món de Fórmula 1. No, no ens hem equivocat. Aquest és el reportatge del Gran Premi d'Austràlia de Fórmula 1, l'última prova del Campionat del Món d'aquesta temporada. El pilot que veuen és Nelson Piquet, que últimament se sent més bé pilotant avions que no pas monoplaces de Fórmula 1. A Adelaida acabava la temporada i també el regnat d'aquest pilot que va ser el campió del món de 1987. Abans de participar en l'últim Gran Premi de la temporada, el pilot brasiler va voler veure una perspectiva general del lloc on es disputava la prova. Piquet ha estat 2 vegades campió del món i per tant ja ha arribat a aquest estatus tan especial que permet que els pilots de Fórmula 1 passin al camp de l'aviació.
Niki Lauda, Keke Rosberg, Alan Jones i fins i tot Alain Prost en són alguns exemples, encara que n'hi ha que no s'han volgut comprar reactor. Piquet en té un, però l'avioneta que veiem li van deixar els pilots de l'exèrcit australià. A la cabina d'aquesta avioneta, que corre molt menys que un monoplaça de Fórmula 1, Piquet s'hi va passar una bona estona. Va sentir noves i bones sensacions com les que va experimentar l'any passat en aquest circuit quan acabava de guanyar el títol mundial en el Gran Premi del Japó. A Adelaida, Ayrton Senna no va pilotar cap avió, però encara estava més content que Piquet perquè per fi participava en una cursa com a nou campió del món. Aviat es comprarà un reactor, que ja ha après a pilotar, però el circuit australià volia participar en un gran premi per primera vegada sense pressió psicològica. Senna, com es pot observar, estava molt tranquil, a pesar que li feia mal una mà a causa d'un cop que es va donar jugant a futbol. I continuem amb els campions del món. Aquí en veiem dos, Niki Lauda i Alain Prost. El francès explica al seu antic mestre com han anat les classes d'Ayrton Senna i com s'ho ha fet el seu alumne per superar el mestre molt més aviat del que Prost ho va fer amb Niki Lauda anys enrere. I un altre campió del món, aquest és Alan Jones, australià, que va voler seguir la cursa de ben a prop per veure l'acomiadament oficial dels monoplaces amb motor turbo, que han dominat la Fórmula 1 en els darrers anys. A Adelaida tots van tenir l'última oportunitat d'admirar aquests motors Honda, Megatron o Ferrari sobrealimentats. A Adelaida, per última vegada, els monoplaces de l'especialitat van anar cap a un engrellat de sortida on conviurien els monoplaces amb motor atmosfèric i els turbo. S'havia de celebrar d'alguna manera, com també s'havia de celebrar que aquesta era l'última cursa del campionat. Com que el títol ja estava decidit, s'havia de crear més ambient de cara als espectadors, tot i que una cursa en un circuit urbà com el d'Adelaida sempre promet ser interessant. Aquí veiem el moment de la sortida. Alain Prost va ser més ràpid que Ayrton Senna, a pesar que el nou campió del món havia fet el millor temps als entrenaments i que, per tant, ocupava la primera posició de l'engrellat. Darrere de Prost i Senna, el pilot de Ferrari, Gerhard Berger, semblava força animat. A Adelaida, teòricament, no s'havien de presentar problemes greus de consum, com passa als circuits molt sinuosos, però els cotxes amb motor atmosfèric no semblaven capaços de poder lluitar directament amb els turbos, precisament perquè aquests no havien d'afluixar, com en altres proves, a causa del consum inferior. Això només en el cas dels McLaren amb motor Honda, perquè els altres equips en turbo ja tenien més problemes per aguantar els atmosfèrics. Però entre els turbo hi havia una lluita ben especial. Gerhard Berger pressionava els McLaren. Aquí el veiem avançant Senna, sense contemplacions. L'any passat, Berger va guanyar el Gran Premi d'Austràlia en aquest mateix circuit i semblava que hi volgués tornar. El seu pilotatge, com veurem a continuació, era molt espectacular. I aviat el veurem en el moment d'avançar Alain Prost i de situar-se en la primera posició. Aquest és el moment. Al català Lluís Pérez Sala les coses no li anaven malament. Després del Gran Premi del Japó, els responsables de Minardi li van canviar el cotxe perquè per fi van descobrir que estava malament per culpa de l'accident del Gran Premi de Portugal. A Adelaida, Pérez Sala rodava amb petits problemes de frens. Hauria pogut acabar vuitè, però es va haver de retirar a causa del motor. Però atenció perquè ens trobem en un moment important de la prova. Berger es va precipitar a l'hora de doblar René Arnoux. I això és el que va passar. Tots dos pilots van haver de deixar la prova i Alain Prost va tornar a ser el primer. Però l'incident entre Berger i Arnoux no va ser l'únic de la cursa. Aquí en veiem uns quants més. Aquest és el de Thierry Boutsen, que després va protagonitzar una remuntada força espectacular amb el Benetton que li ha permès ser el primer del Mundial amb motor atmosfèric. La virolla de Piercarlo Ghinzani i el seu Saxby. L'incident d'Alessandro Nannini, que va haver d'abandonar la cursa després d'una altra virolla. El de Pierluigi Martini, que va provocar aquest xoc múltiple en què també van quedar implicats Mauricio Gugelmin i Satoru Nakajima. La cursa es va animar amb aquests incidents i també amb la lluita pel tercer lloc que mantenien Nelson Piquet, Riccardo Patrese i Nigel Mansell. Patrese ho feia molt bé perquè volia celebrar el fet d'haver igualat el rècord de participacions de Graham Hill i Jacques Lafitte en la Fórmula 1, 176 curses. Però Patrese no va tenir sort. Sembla que per culpa dels frens va fer aquesta virolla que el va allunyar de Piquet i del seu company d'equip Mansell, encara que va poder continuar. Nigel Mansell, en la seva última cursa en Williams, es va quedar sol per pressionar Nelson Piquet, però el desgast dels pneumàtics i els frens li van impedir evitar aquesta sortida de pista que naturalment el va obligar a retirar-se. Mansell no ha tingut sort en les dues últimes curses del Mundial. L'any que ve, en l'equip Ferrari, potser tindrà l'ocasió de refer-se. Però tornem a la primera posició, on Alain Prost es passejava. El seu company d'equip Ayrton Senna tenia problemes amb la caixa del canvi i no el podia amenaçar.
Això va permetre a l'En Prost anar cap a la seva 35a arribada victoriosa en un gran premi de Fórmula 1. Senna, el campió feliç, va felicitar Prost, que explicava per què havia deixat passar Berger tan fàcilment. Aquest matí he parlat amb Gerhard i m'ha dit que aniria amb la pressió del turbo molt alta. Berger sabia que gastaria massa gasolina i que no podria guanyar la cursa. Per tant, no me n'havia de preocupar gens i l'he deixat passar la recta. Jo ja sabia que podia rodar amb tranquil·litat perquè ell tindria problemes de gasolina. Me n'he alegrat quan ha tingut dificultats, però de tota manera això no ha canviat el resultat del Gran Premi. Prost i Senna, els grans protagonistes del Mundial 88, van voler posar amb els altres participants a l'última foto del Mundial, en què també hi havia un català. I tots van acomiadar el Mundial 88 amb alegria. No ha estat del gust de tothom, però l'any que ve segur que encara serà millor. Camil ha presentat el Campionat del Món de Fórmula 1. Una prova, la d'Adelaida, amb la, com s'ha dit en el reportatge, ha acabat una era molt important, la dels motors turbo. El que també ha acabat és el Campionat d'Espanya de ral·lis amb el Valeo. Tant Carlos Sainz com Salvador Servià van ser a la sortida de la prova madrilenya, encara que Carlos Sainz no va poder acabar. Salvador Servià, en canvi, va obtenir la victòria. Un equip de motor a fons, en Josep Autet, va seguir aquest ral·li i ens explica com va anar. La lluita pel subcampionat d'Espanya era la principal atracció del 5è Rally Valeo, l'última prova puntuable per al campionat espanyol. A darrera hora, el campió d'Espanya va poder sortir davant del seu públic. Carlos Sainz, amb només 2 dies d'entrenament, començava el Valeo amb ganes de fer una bona actuació en l'últim Rally espanyol d'asfalt. Fort i convincent, el primer líder de la prova i dominador de la primera etapa íntegrament d'asfalt va ser Josep Bassas. A pesar d'aquesta virolla, Bassas va fer ben poques errades i va passar al davant de manera decidida, tot i que no semblava que la pluja el pogués afavorir gaire. D'entrada, Salvador Servià va haver d'afrontar alguns problemes, però no va deixar que Bassas se li escapés definitivament. Jesús Pures, que també aspirava al subcampionat, va empènyer molt al principi i va arribar a anar segon, però aviat va començar a tenir problemes de tota mena, que de mica en mica el van anar retardant. Pures, que a la vigília havia estat confirmat com a pilot de Ford per a l'any vinent, no podia defensar el segon lloc. Però on era Sainz? L'ídol madrileny s'havia retirat a la sortida del primer tram. L'electrònica li havia fallat. Ante todo, lo que me gustaría dejar es absolutamente claro que ha sido un fallo mecánico que puede haber pasado en cualquier rally, fallo eléctrico, y ya me ocurrió entrenando el Sanremo una cosa similar, y bajo ningún concepto hay que pensar que ha sido un fallo intencionado, sino todo lo contrario. L'equip SEAT va tornar a esperar en va els seus 2 pilots. Un dels gols va estar a punt de rebre una patacada d'un altre participant. Però al tram que es va fer al Jarama, els aficionats no es van quedar sense l'espectacle de la seva estrella, Carlos Sainz. Fins i tot, el president de la Federació Espanyola, Carlos Gracia, va voler col·laborar en la preparació del Ford RS200 amb què Sainz va fer l'exhibició, el mateix que fa servir en els ral·lis de terra. Derrapades per a tots els gustos, que van entusiasmar el públic i que van servir d'aperitiu del show del Jarama, un encert de l'organització que va fer passar el ral·li per un lloc on els aficionats poden seguir l'espectacle amb comoditat. Sainz va tenir la gentilesa de comentar per motor a fons les evolucions dels seus 2 màxims rivals aquesta temporada. Entre ells, Salvador Servià va fer aquesta monumental virolla. Acabamos de ver el trompo este de Salvador. La verdad es que la pista está muy difícil porque tiene zonas secas y tiene zonas húmedas. Entonces, pues puede ser que le haya sorprendido un poco esto, ¿no? Josep Bassas, en aquells moments líder clar del Rally Valeo, va fer un bon recorregut. Carlos Sainz també va opinar sobre el seu antic rival. Pep ha pasado sin problemas. Quizá también le ha sorprendido un poco algún estado de la parte de la pista porque se ve que, por ejemplo, le ha sobrado 1 metro por fuera y
quizá iba no aprovechando del todo la pista, pero ya digo que puede ser por el tema de que la pista está difícil y muy cambiante, ¿no? Observin la lluita entre l'Opel del grup A de Benny Fernández i el BMW de sèrie de Capdevila. El cotxe del darrere té més velocitat punta que l'altre, teòricament més potent. Però el rally es va tornar a endinsar en els trams de la serra madrilenya. Bassas dominava davant de Cervià i Fernando Capdevila era el primer del grup N. Pel darrer tram de l'etapa d'asfalt, embossat de gent, els equips de Cervià Sabater, Capdevila Estevez i Holke Sánchez van ser els únics que hi van passar sense problemes. Si hay tres equipos, en este caso no de pilotos, sino más bien de copilotos que han sido capaces de hacer las cosas, organizarse y estar en su tiempo en el punto necesario, pues los demás también podían haber estado, ¿no? Ya en la primera pasada se vio que iba a haber problemas, nosotros fuimos previsores y allí estuvimos. Entonces, en cualquier país civilizado, esos tres coches son los tres primeros mañana. Aquí, como hay mucha gente fuerte, muchas marcas perjudicadas, posiblemente se lo carguen, pero sería injusto, ¿no? Porque, de hecho, esos copilotos que nunca se les hace justicia, en este caso se les haría, ¿no? Poc més d'un minut és suficient per mantenir l'avantatge demà? Jo penso que ho hem de veure després del primer tram, que serà el llarg, i a veure la diferència que hi ha, no? I si veiem que hi ha possibilitats, intentarem aguantar. És massa diferència, els trams de terra demà són molt curts, per tant les diferències que podem recuperar són poques. El que passa que el Lancia en terra va molt i molt bé i en fi, ho intentarem, sortirem a veure si podem fer una carrera bonica per tots. Cervià arribava a la mitja part amb l'alternador fora de servei. Entre ell i Josep Bassas hi havia 65 segons de diferència a favor del pilot del BMW. Ni l'un ni l'altre no veien gaire clars els trams de terra, però mentre els mecànics de la Joli posaven a punt el Delta Integrale, es veia venir la demostració del pilot de pal. Els aficionats esperaven amb molt d'interès l'etapa de terra, en què a poc Josep Bassas va anar cedint terreny davant d'un Salvador Cervià decidit a recuperar el primer lloc. Cervià ho va aconseguir al quart tram del 6 de què constava l'etapa, utilitzant perfectament la motricitat del seu Delta Integrale. Darrere d'aquests dos pilots, Benny Fernández, el primer tracció davantera, després d'una bona actuació final. Jesús Pures va acabar retirant-se per culpa de nombrosos problemes i va deixar la victòria del grup N a Fernando Capdevila. Un tercer pilot català es va classificar entre els 10 primers. Jordi Grinyó va portar a terme una bona actuació i això li va valer la victòria entre els Peugeot privats. Per la seva banda, el també català Verdolet, el sisè absolut en l'asfalt, va sucumbir sobre terra a causa dels problemes. Salvador Cervià i Jordi Sabater van obtenir la tercera victòria de l'any, encara que només van poder ser els cinquens d'un campionat en què Josep Bassas ha estat finalment el millor català. Al final, subcampions, jo penso que esglaó hem anat pujant, l'any passat tercers, aquest any segons, l'any que ve hem d'intentar de fer primers, però bueno, estic content perquè no m'ho esperava pas a mitjans de temporada poder fer subcampionat tal com anaven les coses, no? I aquests últims 3 ratllis ho hem pogut rematar-ho i penso doncs, que tant jo com tot l'equip estem contents del treball que hem fet. La temporada per a Bassas i per tothom ha acabat, però ben aviat es tornarà a parlar del món del ral·li. Llàstima que Carlos Sainz no pogués acabar aquest Rally Valeo, perquè els aficionats espanyols aquest any no han pogut veure cap lluita entre els dos millors pilots de l'estat, Salvador Cervià i Carlos Sainz, en igualtat de condicions. Parlem ara dels cotxes de turisme. Sabien que les marques inverteixen grans quantitats de diners per tal de millorar la seguretat i la resistència dels seus cotxes? Josep Pautet ens ho explica en aquest informe. Abans que un model surti al mercat han fet falta moltes hores d'assajos a la pista de proves per descobrir-ne els punts amb més tendència a fallar. Un cotxe, a part d'estudiar-se sobre la taula, passa lògicament per unes sessions intensives de proves en les quals es posa en joc la resistència de l'estructura i de tots els elements mecànics. Aquí veiem les proves a què se sotmeten les portes d'aquest prototip. Es passen hores i hores obrint-les i tancant-les fins a arribar a uns límits superiors als normals.
Això també es fa amb tots els altres components que tenen mobilitat, com el volant amb diverses possibilitats de reglatge. El motor, els ponts, la transmissió, les molles, la suspensió, res no s'escapa d'un assaig exhaustiu. Tampoc no s'oblida la seguretat passiva del conductor. Aquests enginyers prenen les mides de l'interior de l'habitacle d'un prototip abans de provar-ne la resistència de l'estructura i de la carrosseria. Abans d'estavellar un cotxe contra una paret, és necessari verificar-ne amb detall totes les mides per saber realment, una vegada efectuada la prova, com ha variat la seva estructura. Enregistrar escrupolosament el test de xoc també és una faceta fonamental d'aquesta operació. Per això els efectes visuals es munten meticulosament. El cotxe amb el qual es fa el test de xoc rep l'empenta a través d'un rail que al mateix temps evita que el vehicle surti de la trajectòria. Totes les mesures i les dades que se n'obtenen entren en un ordinador que permet extreure conclusions del test. Un cotxe a punt de xafar és un cotxe que s'ha d'observar. Els llums s'encenen i les càmeres estan a punt. Les imatges mostren amb exactitud tot el que passa. La càmera col·locada sota el cotxe demostra el moviment que el xoc violent ocasiona entre els diversos components. Des de dalt es pot observar com la carrosseria es va deformant de mica en mica fins que acaba la desacceleració. Però l'única finalitat d'aquesta prova no s'ha de buscar en aquestes imatges espectaculars. Que la xapa es deformi va bé, perquè com més s'esmorteeix el cop, millor. El que s'ha d'aconseguir és que l'habitacle i els qui l'ocupen no rebin els efectes de l'accident aquesta vegada provocat. Per això s'han de tornar a prendre les mides. Una vegada s'ha acabat tot, el cotxe passa al parc de sinistres a l'espera de les anàlisis posteriors. Amb totes aquestes dades, alguns aspectes com la flexibilitat de les carrosseries es poden arribar a simular perfectament a la pantalla de l'ordinador, que permet descobrir els punts fluixos de la carrosseria, els primers que cedeixen en el moment d'un xoc. A l'habitacle, lògicament, se li dedica molta atenció en qüestió de resistència i seguretat, perquè en depèn la integritat física dels ocupants. Un anell rígid que envolti l'estructura és d'una importància vital per evitar que s'ensorri el sostre. Els tests per comprovar aquests aspectes també són necessaris. Els cotxes han de tenir un mínim de resistència per aguantar aquests accidents. Per tot això, les marques destinen molts milions a la investigació de la seguretat passiva. Però no n'hi ha prou de comprovar la resistència dels materials. També s'han d'experimentar els efectes que els accidents tenen sobre el cos humà. En les proves, els maniquins són els que pateixen aquestes conseqüències. Tenen una configuració estructural semblant a la del cos humà, amb les mateixes zones vulnerables per poder comprovar els efectes del xoc. La prova de resistència és brutal. És clar que el gran avantatge dels maniquins és que hi ha recanvi. Quan se'n trenca alguna peça es canvia i el maniquí torna a quedar com nou. Amb tot, aquest és un element imprescindible en el test de xoc. El pes del cos humà provoca una inèrcia que en l'accident té unes conseqüències greus. El maniquí les posa en evidència i, a més, permet veure contra quins elements impacta el cos. Ningú no hauria dit, fa uns anys, que la tecnologia arribaria a servir per perfeccionar els automòbils i també per evitar que aquest avenç provoqui lesions a les persones. Cops com aquest són freqüents a la carretera. Per molt que s'investigui, en alguns accidents sempre hi haurà víctimes. De totes maneres, la recerca en aquest camp no pararà fins que els cotxes no tinguin un màxim de seguretat, tanta com ho permetin els tipus d'accident i la prudència del conductor. I del món dels cotxes al món de les motos, amb el resum de les proves que es van celebrar en el circuit de Calafat el cap de setmana passat. Així van anar. Les motos han tornat aquest cap de setmana a Calafat. Diumenge, al circuit del Baix Ebre es va reunir tot un seguit de pilots moguts per l'afició a la velocitat. Nois sense gaires mitjans i que no disposen d'un pressupost milionari, però que van fer gran l'entranyable circuit del Mar. Una de les curses de la matinal va ser la Copa RD. Aquestes motos, de 350 centímetres cúbics, van néixer a partir de les 3,5 del Gran Premi que Yamaha va començar a fer córrer als anys 70. El madrileny Ralf Saura va guanyar aquesta cursa, tot i que va córrer amb l'escafoide de la mà dreta trencat. Aquí el veiem avançant Manel Martín. En la cursa de 75, puntuable pel Campionat de Catalunya, es va veure l'agressivitat dels més petits. Barberà va fer aquest avançament a les perilloses esses.
Tibau va guanyar la cursa, però el campionat se'l van portar a l'Ariejo de Josep Castillo. A les Esses es van veure, a més d'avançaments molt arriscats, caigudes com aquesta. Joan Puig va intentar continuar sense seient. En 125 el guanyador va ser Blanco, però el campionat el va guanyar Lluís Gaja. En Superbikes, Josep Voltà, Jorge Cabestany, Erri Torrontegui, Julio Cuenca i Juan Cano eren a la primera línia de l'engraellat. Cabestany va trencar la cadena al començament de la primera sèrie i va perdre la possibilitat d'accedir a la victòria en el Campionat d'Espanya, però amb la victòria en la segona es va proclamar campió de Catalunya. El mundialista de 80, Torrontegui, va canviar la petita Autissa per la potent Yamaha 7,5 de Gavi Competició. Erri va guanyar la cursa, però el català Josep Voltà es va proclamar campió d'Espanya. Hem aconseguit l'objectiu que ens vam plantejar al principi de temporada, que era guanyar el campionat, i bueno, s'ha guanyat finalment i estic molt content. A més de la victòria de Voltà, Marc Grau va guanyar en Fórmula 2 i Guillermo Monzón en clàssiques. De proves com aquesta sortiran el Cito Pons i Joan Garriga del futur. Bé, això és tot per avui. La setmana que ve tornarem amb més temes i entre ells els presentarem els habitatges dels pilots que participen en el Campionat del Món de motociclisme. Recordin que dimecres que ve la cita del motor serà abans del programa Filip Prim i que no hi haurà repetició del programa a causa de la llarga durada de la pel·lícula de Cinema 3. Nosaltres els deixem amb imatges de l'escenari de l'últim Gran Premi de Fórmula 1 d'aquest campionat. Adelaida, bona nit. Aquí acaba l'emissió del dimecres. Demà tornem amb tots vostès a partir de les 12 del matí amb la programació següent. En primer lloc, el curs d'Universitat Oberta. Seguirà l'avanç informatiu i després a TV3 segona vegada podran veure la repetició de l'informatiu Cinema 3 i de l'Espai Mediterrània. A 2:45, Mac Magazine. A 1:45, informatiu Telenotícies migdia. A les 3:05, com sempre, les receptes de bona cuina. I a continuació podran seguir un nou episodi de Magnum. En acabar, a les 4:10 continua la Guerra dels Sexes. I a 3:15 de 5 podran seguir el curs d'Universitat Oberta.
A 5:15 veuran la sèrie d'animació La Caputxeta de Pix. Seguirà una estona de dibuixos animats. A les 6, el musical amb la Pasadena Roof Orchestra. A 6:45 començarà l'espai infantil 5 i acció. I després de l'avanç informatiu de la tarda veuran Fil i Prim. A 2:15 Telenotícies, edició del vespre. En acabar, a les 9:10 el segon bloc de Fil i Prim i a continuació una recepta de bona cuina. A 2:15 el concurs Tics i Repicó. A les 11:10 començarà Esports Flash. I amb el Telenotícies Nit posem punt final a l'emissió. Res més per avui. Gràcies per haver-nos acompanyat i fins demà. Bona nit.